des de ceràmica, llibres, mobles, decoració i centenars més de relíquies és el que van poder veure, comparar i comprar els 3.000 visitants de la 6a edició de la Fira Descarregada d'Antiguitats, Encants i Vintage, Tortosa Antic. Els aficionats al col·leccionisme van trobar en aquesta mostra un botí d'objectes i és que la de Tortosa, juntament amb la de Burgos, és la que enceta l'any de fires de brocanters de l'estat espanyol. Tenim al voltant dels 30 expositors, que de tots els llocs, de Catalunya per suposat, de Castella i Lleó, Castella de Manxa, de França, hi ha expositors de França, que ja venen i són fidels a la nostra cita, i com he dit, penso que aquesta sisena fira ja està consolidant-se. Tortosa Antic està ja consolidada amb una trentena d'expositors de Catalunya, Castella i Lleó, Castella-La Manxa, Aragó, País Valencià i França. Enguany, dos novetats van marcar la diferència. Els nou tallers de restauració de fusta, marbre, metall i pell a càrrec de la Keone i una mostra de col·leccionisme de motos. I que per tant el que fa és una mica reforçar aquesta afició del col·leccionisme de l'element antic. El Club Vespa Terres de l'Ebre ens ha facilitat una sèrie de vespes i lambretes antigues, algunes dels anys 60 i 50, que el que fan és una mostra de el que és el col·leccionisme a un altre nivell, com pot ser un tema de la vespa i motocicletes. Des del consistori també es va destacar la importància d'aquesta fira pel turisme, ja que genera sinergies amb hotels, restaurants i comerços.